Amb motiu del Dia Mundial de l'Educació, el districte de Sarrià-Sant Gervasi ha organitzat una jornada sobre educació i salut amb l'objectiu de descobrir què es pot fer des de l'escola perquè els joves tinguin una vida més saludable. A més de professionals d'aquests sectors, també hi han participat joves que han compartit el seu punt de vista. Quan et veu un adult a tutoria i et posa un polpo i no hi ha tota una llista de tots els problemes que et poden portar l'alcohol o el tabac, tu aquesta llista l'has vist 10 cops almenys a l'ESO. Durant la sessió, els adults han pogut escoltar què n'opinen els joves sobre els riscos que afronten diàriament, com l'alcohol o el tabac. Jo crec que som conscients dels riscos, però no valorem les conseqüències que aquests riscos poden tenir i no pensem en un futur llunyà, sinó que pensem en nosaltres ara mateix, cosa que crec que hauríem de canviar. L'objectiu és incentivar un treball conjunt entre professionals de la salut i de l'educació per convèncer els joves de la necessitat de tenir una vida sana. Els experts diuen que des de l'educació és indispensable fomentar l'autonomia i la capacitat crítica. Jo crec que autonomia sí que en tenen, però està clar que la influència sobretot dels amics és molt forta i depèn amb la gent que vagis. És en aquest grup, és en aquests una mena d'hàbits iniciàtics en els quals es tenen determinades actituds poc saludables. No? Llavors hem de donar-los els instruments perquè en situacions de risc es puguin tenir un criteri propi per dir no. Jo crec que personalment em serviria que vinguessin metges als centres d'ensenyament i que exposessin casos reals de coses que han passat. Totes les xerrades i debats d'aquesta jornada dedicada a la salut i l'educació han tingut lloc al Parc Sanitari Pere Virgili.